La setmana 6 del Joventut Badalona l'enfrontarà en Eurocup el Dreamland Gran Canària i en ACB el Bàsquet Girona. En Eurocup, el Dreamland Gran Canària porta 4 victòries i una sola derrota. Destaquen els seus percentatges: 41% en triples, 85% en tirs lliures. És un equip molt ben dirigit i un equip amb les anotacions molt repartides, on destaca Caleb Homesley, 14,4 punts i un 41% en triples, i Nicolas Brusino, 11,6 punts, 54% en triples. El seu joc interior és més aviat estilista, on no destaquen ni per punts ni per rebots. Tant Mike Tobey com Pierre Pelouse són oberts tiradors que ajuden però que no intimiden. Tot i així ho supleixen amb altres jugadors i amb altra gran rotació, on aconsegueixen capturar 12,2 rebots ofensius. La penya hauria de carregar Pustovi i hauria de carregar a Tomic per guanyar els centímetres que no tenen el Dreamland Gran Canària i optimitzar la velocitat i la defensa dels seus exteriors, amb Dodson, amb Robertson, amb Hanga i amb Craig. Cert és que el Gran Canària arriba en un gran moment de forma, però cert és que la penya a casa ha de treure rendiment. En ACB, el Bàsquet Girona és un equip realment amb problemes, un equip on té pèssims percentatges de triples, menys del 29% d'efectivitat. Un equip que reboteja poc i, a més, assisteix poc, mostra del seu desencert ofensiu. La penya ha guanyat els 3 darrers partits que ha jugat contra el Girona i, a més, hem de pensar que el debut a casa de Dani Miret va ser precisament contra el Girona, el 21 d'abril, on van guanyar 96-90. Hauria de ser un rival i un partit que alegrés i servís per animar Dani Miret i la resta. La penya ho ha de fer mitjanament bé si vol guanyar el Girona. No s'ha de fiar i, certament, ha de ser un equip que ben portat i sòlid s'ha de poder guanyar. El Girona manca de recursos i es troba en un moment dèbil, però té armes ofensives i té armes exteriors més que interiors. I aquí hauria de vigilar la penya de no confiar-se i trobar un disgust. La penya ho té tot per encadenar una nova victòria en ACB i, a més, amb regust positiu i de gran record per en Dani Miret.